Oh, vaya susto, tío! Va, perra, marxem, que se'ns fa tard. L'aule de tangues fa 5 minuts que és obert. No puc! He de contactar amb un fantasma. Contactar amb un fantasma? Si vols, et passo el telèfon del Júnior. Per què dius? Vull dir que he de contactar amb algú que es vulgui presentar a les llistes fantasmes del PP, tu saps, per les municipals. Hola, tia. Vaya yuyu. No, no, que va, va, no siguis tonta, no tinguis por. Només serà un moment. Xxt. Hola? Alcaldable fantasma? Tengo que apagar el móvil por si hace interferencias. ¿Tú qué piensas que yo va para wifi? Calla y deja'm concentrarme. Si hi ha algú en aquesta sala que es vulgui presentar una llista del PP, que es manifesti. Oh! Oh! Tia, que fort funciona! Sóc com la Whoopi Goldberg, agost! Tia, si estén el Masella, pregúntale si conoce Versace. Hola, company no sobiranista. No tinguis por. Qui ets? Ramon Martínez. Oh! Hola, Ramon. Des d'on ens parles? Des d'aquí, des de la porta. Perdoneu, és que estava obert, eh? Venia per lo de les llistes. Has vingut per la Ouija? No, per l'Enric Millo. Oh, sisplau. Molt bé. Sí. Bé. Qué fuerte, pues para ser un fantasma parece muy real, nene. Miri, jo em puc presentar a Gósol, Berguedà. Ah, molt bé. Molt bé, però pensi que el procés de selecció és molt exigent, eh? A veure, d'on és? De Premià de Mar. Ah, molt bé, és gairebé el mateix. Ja ho diuen, el Maresme, el Berguedà del litoral. I què en sap de Gósol? Que és un poble amb una gent meravellosa i que últimament hi ha hagut molts canvis polítics. Ah, molt bé, no diu cap mentida, eh? Molt bé, i una última qüestió. Enumerim 3 monuments de Gósol. L'Ajuntament, l'Església i el clavegueram. Contractat! Anirà de número 3 a les llistes. Moltes gràcies. Em venia molt de gust canviar d'aires. No, tranquil, no el votarà ni la família. Perdó. Sisplau. Sí? Miquel? Quin Miquel? Ah, Iceta! Encantat, molt de gust. Que m'ofereix Juncosa de les Garrigues. Ostres, doncs, no ho sé, ho hauria de pensar. Una pregunta. És més gran o més petit que Gósol? Jo el que no entenc és... ¿Por qué pasa por la puerta pudiendo atravesar las paredes?